Fiverr Productions present. Ai, casa meva! Tenia 4 portes i 2 habitacions. La meva mare em deia, vés a comprar. I jo li deia, no vull anar a comprar. I ella em responia, per què? Espera, diu, perquè no tinc peles. I ella em deia... Va perdre la teta i a dalt. Va pujar la munta i ell va perdre un bon forat. No, donar, menjar la sopa. No vull menjar la sopa. No vull menjar la sopa i una set.